La festa prendrà pel cul. Està a punt de guanyar el Chelsea, últim penalti, últim minut. Allà hi ha 4 al Chelsea, un bar ple de Bayern. Qui xuta a Torre? Drogba. Bueno, aquest marca. Aquest marca, atenció, el Chelsea, com reacciona. Això és una Champions. Està en la mateixa posició contra el Manchester United. Terry va relliscar. Tornarà a relliscar Drogba. Atenció, el 5 del Chelsea, que són 5, no el 4. Anirà als núvols. Els de color blau, allà. Sergio Ramos, però en negre. Sergio Ramos, però en negre. Touchdown, atenció, la cara que sortirà. Atenció, passet curt i cap a dintre. Ahí va, cap a dintre. I Champions. Ha guanyat el Chelsea.